No a la llei de privatització de Sebasa, l'empresa estatal d'estibadors. Per aquest motiu, els estibadors de tot Espanya han començat avui una sèrie de mobilitzacions convocats pels principals sindicats. Unes mobilitzacions que consisteixen en 4 jornades de vaga. La primera ha sigut avui i a València ha tingut un seguiment del 30%. Són alguns dels estibadors valencians que han participat en la jornada de vaga d'avui. Protesten per la llei 28/2003, que suposarà la privatització de Sebasa, l'empresa que s'encarrega d'aportar mà d'obra en les tasques de càrrega i descàrrega dels ports espanyols. A València, el 30% dels treballadors han secundat la mobilització convocats per la UGT i per comissions obreres. La resta no ho ha fet perquè pertanyen a la Coordinadora Estatal de Treballadors de la Mar, que no està d'acord amb la vaga. El 100% del capital continúa siendo de las empresas, pero ahora ostentan el 100% en la toma de decisiones económicas de la empresa. Hay un control de todas estas decisiones por parte de la autoridad portuaria, porque es la garante y la responsable última del servicio público de estiva y desestiva. Ha habido una convocatoria de huelga por sindicatos que dentro del sector a nivel estatal vienen a representar sobre el 20%. Y bueno, pues el seguimiento, están todos los barcos trabajando. Sabemos que, por ejemplo, en el puerto de Algeciras están todos los barcos trabajando, que en Barcelona están todos los barcos trabajando. Ni beneficia ni perjudica, es una mera transformación de un modelo de sociedad. Pasa de ser una societat anònima a ser una agrupació d'interès econòmic. Si no canvien les circumstàncies, els treballadors tornaran demà a parar i faran el mateix els pròxims 11 i 12 d'abril.